El Vallès és un motor productiu per Catalunya. Aquesta és l'última campanya de la plataforma Fem Vallès, que busca millorar i potenciar una comarca amb més d'un milió d'habitants. Fa tot just 25 anys, un grup de jugadors que venien de diferents equips van decidir fundar un nou club, fora del paraigües dels tres grans de la ciutat. És el Línia 22, que celebra les Noces d'Argent amb l'escola d'hoquei com a bandera. Sant Cugat és terra d'escriptors i de poesia. Per això, des de fa 13 anys, la ciutat s'inunda de poesia durant una setmana. L'edició d'enguany del festival ha escollit l'escriptor Joan Margarit com a poeta d'honor. Al començament de setembre es va iniciar la temporada de caça major a Catalunya, però fins la setmana passada no va començar la caça menor. Els caçadors treballen colze a colze amb els agents rurals. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui, per començar, us volem explicar la importància dels dos vallesos que s'han convertit en un motor productiu per Catalunya. Actualment hi viuen més d'1.300.000 persones i per això la plataforma Fem Vallès, creada ara fa 2 anys, continua impulsant nous projectes com estudis de noves estacions, potenciar l'oferta universitària o noves vies de comunicació per fer encara més fortes les dues comarques. A la comarca natural del Vallès hi viuen més d'1.300.000 persones, una sisena part de la població total de Catalunya. El Vallès Occidental i l'Oriental generen juntes més del 25% del valor afegit brut de tot el país, com conclou l'estudi El Vallès, motor productiu de Catalunya. El va encarregar fa 2 anys la plataforma Fem Vallès, integrada per l'entitat ciutadana Via Vallès i les tres patronals de la comarca, la SACOT de Terrassa, el Consell Intersectorial d'Empresaris de Sabadell, el CIESC, i la Unió Empresarial de Granollers. Posar o fer palesa la importància del pes econòmic de les nostres comarques. Pes econòmic, penseu que som el primer pol industrial, no solament de Catalunya, sinó també d'Espanya i del sud d'Europa. És un lloc on fem reflexions i fem propostes al voltant de què caldria fer en el nostre territori per millorar la competitivitat d'aquest, i perquè si ara tenim el 25, doncs si podem, tinguem el 27 del VAP, no tinguem el 20. Es tracta d'identificar allò que beneficia la xarxa econòmica, però també, evidentment, els seus ciutadans, perquè una cosa sense l'altra no té gaire sentit. Quan parlem de mobilitat, afavoreix les empreses i afavoreix els treballadors. Quan parlem d'infraestructures, afavoreix l'empresa i afavoreix el treballador. I, evidentment, la ciutadania. La crisi ha fet veure les patronals i la societat civil que, per tirar endavant, calia caminar juntes. També que les dues comarques del Vallès, administrativament separades en la divisió del 36, es reivindiquin com una unitat. Per primera vegada ens hem posat d'acord, no només les empreses, sinó també part de la societat civil, representada, tal com he dit, per Via Vallès, diguéssim, per abordar una estratègia a nivell de territori. Volíem que fóssim escoltats i, per tant, quan tu vas al bracet del món econòmic, doncs entres bastant més fàcil a molts llocs. Per exemple, la Generalitat o els ajuntaments, és a dir, el fet econòmic avui dia és absolutament decisiu. I hem sabut trobar aquells punts de contacte i, entre tots, buscar les millors solucions perquè realment les propostes que fem siguin d'un abast molt ampli i d'un nivell de consens molt elevat. No, que han sigut potser dos comarques que més aviat s'han donat l'esquena moltes vegades i que, en canvi, doncs, realment el seu potencial és sumant, no restant. Sumant podem fer moltes coses. Fins ara semblava que només havies de parlar de Vallès Occidental i que l'Oriental era un altre món. Quan nosaltres vam començar a parlar de tot l'àmbit històric de Vallès, semblava una miqueta raro. En canvi, ara tothom accepta que això és la mar de normal. Una de les primeres propostes que ha llançat Fem Vallès és la construcció, de cara al 2020, de 20 noves estacions en format baixador a les línies de tren ja existents amb una inversió mínima. També crear 4 intercanviadors al llarg de la línia de Renfe entre Martorell i Granollers per connectar-la amb la R4 de Manresa, la R3 de Vic i les de Ferrocarrils de Sabadell i Terrassa. Dibuixar on hi ha la mobilitat i fer propostes de fer baixadors. Que en definitiva, el cost vol dir una marquesina i un punt on la gent pugui arribar a peu pla al tren. Per tant, el cost és mínim, però la capacitat d'impacte en el territori, de mobilitat a les persones, és extraordinari. No volem més estacions, més edificis. Senzillament que un tren pugui parar. És a dir, si hi ha una inversió que fos rentable, que tingués un retorn econòmic important, seria aquest, perquè les línies ja existeixen. I reestructuraria tota aquesta zona. Segons els interlocutors de Fem Vallès, la proposta ha estat ben rebuda pel govern català. De fet, que es reconegui el potencial econòmic del Vallès
era un dels objectius de la plataforma i ara ja el veuen aconseguit. El primer que nosaltres volem és que ells ho visualitzin. O sigui, nosaltres hem estat fent un esforç molt important de presentar-nos a les diverses administracions i el primer que han de fer és visualitzar que això té un potencial molt important. Altres reptes de la plataforma Fem Vallès passen per conciliar l'oferta universitària i de formació professional de cada zona del Vallès amb la tipologia d'empreses que hi ha. També trobar l'encaix que necessita el Vallès dins la futura regió metropolitana, que tregui profit de la marca Barcelona i alhora garanteixi la identitat de la comarca. Pot incorporar l'àrea metropolitana al Vallès? No, perquè seria massa gran. És a dir, l'àrea metropolitana ja té 3 milions d'habitants, no tindria sentit fer-hi una àrea metropolitana que en fóssim 5. Això no tindria sentit, perquè tot Catalunya seria metropolitana. Ara, algun tipus de reconeixement institucional d'aquest món que hi ha darrere el Vallès seria necessari fer. Fem Vallès comparteix bona part dels seus objectius amb una altra entitat, l'àmbit de la B30, liderada pels ajuntaments. Reivindica el potencial econòmic dels municipis del Vallès i del Baix Llobregat per on passa l'autopista AP7. Aquesta setmana també parlem d'esports, i és que el quart club d'hoquei herba de la ciutat de Terrassa, la línia 22, està d'aniversari. L'hoquei és un esport amb una tradició centenària al Vallès Occidental i concretament a Terrassa, i el nou Natació Línia 22 aposta per la formació d'un esport que, tot i la crisi, segueix fort. Actualment hi ha 190 jugadors i jugadores al club. L'hoquei té una tradició centenària a Terrassa. Fa tot just 25 anys, però, un grup de jugadors de diferents equips van decidir fundar un nou club, fora del paraigües dels tres grans de la ciutat. És a Línia 22 que celebra les noces d'argent amb l'escola d'hoquei com a gran bandera. És a dir, que l'any 88 és quan vam reunir uns companys, vam decidir arrencar un projecte nou, una pel·lícula nova, perquè teníem ganes de fer coses diferents de les que havien els altres. I això ens vam juntar. Mira, és de poder fer les coses una mica de la nostra forma. Un dels valors que vam voler afegir molt és la part social. És a dir, vam juntar uns amics que pensàvem diferent, que volíem emprendre una història diferent, i simplement era diferent als altres, no era ni millor ni pitjor. Simplement vam aventurar-nos a cofundar un club en una de les ciutats amb potser més tradició de hockey que pugui haver-hi en el món. Però aquest repte no el sabíem. Sabíem que volíem estar junts, que volíem jugar i que la part social era molt important. I a partir d'abans vam arrencar. En aquests moments, el Línia 22 té el primer equip a Primera Catalana. Tot i que no ha militat mai a la Divisió d'Honor, sí que ha fet una gran tasca formadora. El 1992, una jugadora del club, la Núria Oliver, aconseguia la medalla d'or als Jocs Olímpics de Barcelona amb la selecció espanyola. Inicialment, el club competia a màxim nivell. Teníem jugadors que estaven a les seleccions absolutes i hem estat campions de Catalunya, sotscampions de Catalunya, sobretot a sala, és on més títols tenim. Després hi ha un període amb el qual hem estat durant bastant de temps a Primera Catalana i hem estat dos anys, ara fa dos anys, hem estat dos anys a Divisió d'Honor B i ara estem a Primera Catalana de nou. Però tenim un projecte per tractar d'aconseguir de nou la Divisió d'Honor B. En aquests 25 anys, el Línia 22 ha buscat aliances amb altres clubs per fer-se més fort, tenir millors instal·lacions i més base social. El 1997 es fusiona amb el club de tenis Les Fonts. 10 anys després s'integra al club més gran de la ciutat, el Club Natació Terrassa. Des de llavors és el Natació Línia 22. És principal dintre de la història del club perquè ens ha donat un impuls a nivell esportiu, a nivell de captació de gent. Hem aconseguit créixer des de baix, créixer des de l'escola. Diguéssim que poder no s'ha prioritzat tant el tema competitiu, el tema de màxim nivell de les primeres categories sèniors, sinó que el que hem fet és créixer des de baix. Tenim arribem a tenir quasi dues línies a cada una de les categories de l'escola i només és amb els equips més grans, amb els de cadets i juvenils, on encara ens falta duplicar les línies. Però tot el que és l'escola hem passat des de aproximadament uns 60-65 nens a uns 150-160 que tenim ara. A Línia 22 és l'únic club terrassenc que té les instal·lacions integrades en la trama urbana de la ciutat, fet que, juntament amb la fusió amb un club de 18.000 socis com és el Natació, li dona un caire més popular en un esport vist sovint com elitista. A Línia 22 és un club que sobretot és un club popular. Som un club molt proper, som un club social, on penso que la gent es relaciona molt bé. Som un club que ho fem molt fàcil tot i penso que l'aspecte elitista no hi és.
tot i que, bueno, per suposat, doncs, els valors que tenen el hockey amb altres clubs, tractem de cuidar-los, tractem de cuidar l'educació, tractem de cuidar els valors i els principis que té el hockey enfront d'altres esports. Actualment hi ha 190 jugadors al club. L'objectiu de cara al futur és ampliar aquesta xifra sense oblidar l'aspecte competitiu. Diguéssim, el nostre objectiu és ser l'escola de referència de hockey dintre de Terrassa. A dia d'avui hi ha altres clubs que a nivell competitiu, doncs, estan a dalt i que són punters dintre de la Lliga Espanyola, però el nostre objectiu és arribar a ser-ho, però gràcies a la nostra escola. Home, jo diria que el nostre projecte principal, doncs, és fer créixer l'escola, doncs, fins a uns 250 o 300 nanos. Penso que és un número que seria... És un objectiu que tenim fixats a 5 anys i que penso que és realitzable. Després pujar a categoria de divisió d'honor al primer equip. I, bueno, aquest és el primer any que tenim equip femení des de fa molts anys. Tractar de pujar-lo, estem a segona catalana, tractar de pujar-lo primera i Déu dirà. Jo penso que molts de la gent que es va vincular en aquest projecte ha aconseguit arribar molt lluny. Jo mateix m'he pogut dedicar al món de l'esport on jo volia, hi ha gent que ha pogut aconseguir una medalla d'or, hi ha gent que ha aconseguit altres reptes que potser des d'un inici no es podia imaginar. A Línia 22 ha celebrat els 25 anys amb un sopar on no hi han faltat les personalitats més destacades de la història del club, com per exemple alguns dels jugadors que han sortit de la seva escola i que han fet fortuna a lligues tan potents com l'australiana o la belga. Des de Bèlgica, des d'aquí, des del meu club a Leuven, us vull donar l'enhorabona pels 25 anys de club. Jo des de petita que vaig formar part de Línia 22 i en el fons encara em sento una mica part d'aquesta família. Per tant, us desitjo moltíssima, moltíssima sort en el que resta, que tireu endavant com a club i per molts anys. Durant 13 anys, Sant Cugat ha homenatjat més d'una desena de poetes en el Festival de Poesia de la ciutat. Cada any i durant una setmana, Sant Cugat s'omple de versos i activitats per posar de manifest la importància d'aquest art del llenguatge. El poeta d'honor d'enguany és Joan Margarit. És com la poesia, un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. Sant Cugat és terra d'escriptors i de poetes. Per això, des de fa 13 anys, la ciutat s'inunda de poesia durant una setmana amb un festival que exalça el paper i els efectes de les obres en vers. Doneu poesia als nens. Feu-los estimar la poesia. Autors com Francesc Garriga Barata, Joan Vergés i Feliu Formosa, entre d'altres, han estat poetes d'honor del festival que impulsa la institució de les lletres catalanes amb el suport de l'Ajuntament i cada any es focalitza en la figura d'un escriptor amb la intenció d'apropar la seva obra a la ciutadania. Ja fa molts anys que es va fer aquesta aposta per un dels festivals més antics a Catalunya, de poesia, i jo penso que la institució ha d'estar al costat de les iniciatives que donen valor, aporten valor, i que, a més, doncs, compta amb una implicació, jo diria, absoluta de la ciutat, començant per l'Ajuntament, seguint pel teatre, la biblioteca, etc. I aleshores per nosaltres és un plaer poder treballar en aquestes condicions, aportant aquesta força de la poesia. Trencar amb els prejudicis vinculats a la poesia, demostrar que no és un gènere menor i desmentir-ne la percepció elitista són alguns dels reptes del festival. Per aconseguir-ho s'ofereixen espectacles, tallers, conferències i trobades amb la poesia com a eix central. Tot plegat configura un festival amb propostes per a totes les edats i que impulsa Sant Cugat com un municipi de referència dins el panorama cultural català. Una vegada més mostrar, doncs, la voluntat i la inquietud de la ciutadania envers el mapa cultural, però també posicionar-nos com a una ciutat, doncs, que impulsa aquest festival, un dels festivals, doncs, més importants arreu del país. L'edició d'enguany del festival ha escollit l'escriptor Joan Margarit com a poeta d'honor. Els seus versos carregats d'emotivitat sacsegen el lector i el transformen a través d'una poesia arriscada, inquieta i veraç, que esdevé un bàlsam per fer front a la tristesa i el dolor. Aquesta agressió de la intempèrie en forma de pèrdues ja no es pot fer-hi front amb la ciència. S'hi té que fer front amb la cultura. I de la cultura, en aquest sentit, jo crec que són dos pilars importants, la poesia i la música. S'assemblen molt, van molt lligades, i les dues van molt lligades també amb la ciència. Estic dormint amb tu i sento passar els trens.
em travessen el front els llums de les finestres, estripant el vellut blau fosc d'aquesta nit. Els més petits també tenen un espai al festival mitjançant activitats i recitals fets a mida que els posen en contacte amb la poesia i els permeten convertir-se en rapsodes per un dia. Després de 13 anys de trajectòria, el festival s'ha arrelat a Sant Cugat i ha aconseguit posicionar la ciutat com una de les cites culturals indispensables del calendari català. La seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Una tradició consolidada aporta en el món poètic català doncs una referència, que és la gran missió d'aquest tipus de festivals, no? I bé, penso que s'ha consolidat i certament avui per avui és un dels esdeveniments doncs, que la gent ja esperem, perquè sabem que aquí ens trobarem amb coses com les d'avui, no? Que aporten qualitat, aporten oportunitats per als poetes i aporten un públic doncs, que ja ho estima i ho fa seu i ho segueix amb molta devoció. No? I viam junts, i almenys m'ho sembla. La passió i l'emoció intrínseques en els versos s'encomanen gràcies a un esdeveniment que cada any transforma Sant Cugat en la capital de la poesia catalana. I acabem avui coneixent les novetats de la temporada de caça d'enguany, que va començar, en el cas de la caça menor, el passat 13 d'octubre, i acompanyarem a un equip en una batuda. Al començament de setembre es va iniciar la temporada de caça major a Catalunya, però fins la setmana passada no va començar la caça menor, on els caçadors treballen colze a colze amb els agents rurals per minvar unes poblacions de conills i diferents aus que sovint comporten problemes al camp i a les carreteres. Ens hem desplaçat fins a Seròs per veure com s'organitza una societat de caçadors i com funciona una batuda de caça. El passat 13 d'octubre va començar la temporada de caça menor. S'hi cacen principalment conills, perdius, llebres i tot tipus d'ocells. La caça major, en canvi, es va estrenar un mes i mig abans, l'1 de setembre, on els caçadors abaten cérvols, cabirols, isards i senglars, entre d'altres. Aquest retard ve marcat per les poblacions d'animals i ha fet que, en el cas de la caça major, se n'avanci al començament degut a la proliferació de senglars i cérvols i els danys que causen els conreus i els accidents de trànsit. Una caça que ha començat amb dues novetats importants respecte als anys anteriors. Aquest any, precisament, hi ha un parell de coses molt importants que fins ara no eren tan importants com era el tema de portar una peça de roba d'alta visibilitat a totes les batudes de caça, sigui de senglar, de cèrvol o del que sigui, a qualsevol batuda s'ha de portar aquesta peça per evitar accidents i evitar que la gent prengui mal. A més, l'obligació de recollir totes les beines, tant de cartutxos com de rifles, o sigui, vol dir, no s'ha de deixar deixalles al territori, o sigui, la gent quan acaba de disparar un tret ha de mirar de recollir la beina i emportar-la per gestionar-la correctament. Les dues coses són dues coses que aquest any insistirem, a més del tema de la seguretat, de no fer ús d'armes de foc a prop de vivendes ni a prop de carreteres i intentar complir la normativa al màxim, ser el més estrictes possible. Tot i el control que en fa el cos d'agents rurals, hi ha qui no compleix la resolució marcada i enguany ja s'han decomissat fins a dos caps de cérvol per caça il·legal. Tots els caçadors, quan surten a caçar una espècie de caça major, que pot ser cérvol, isard o cabirol, sobretot els mascles tenen l'obligació, un cop capturar l'animal, en el mateix lloc d'on se capture, de ficar-li aquest precinte. Si s'emporta tota la peça, se fica al tendó de la pota del darrere. I si només s'emporten el cap per trofeu, se fica a les banyes. És una brida que se tanque i l'únic que s'ha de portar és això. No es pot moure cap animal sense això. Si no porten això, es considera que està caçat furtivament i llavors se'ls comissa. És el cas que ens va passar aquest any amb dos ciervos.
Bueno, pot ser de altres maneres. La caça petita, la caça il·legal, és la persona que s'embotitza en una àrea privada de caça sense tindre l'autorització o que caça de nit. Però bueno, això de cada dia va a menys, vull dir, perquè el caçador també és conscient del que està fent. La caça il·legal més important és la que es fa sobre la caça major, sobretot sobre les espècies que poden ser trofets. Isard, cèrvol, cabirol i també podria haver alguna d'aina. S'ha de posar l'anella, sobretot els mascles. I si s'emporten tot l'animal, si fa un forat al tendó de la pota del darrere i es col·loca aquesta brida. I si només s'emporten el cap per trofeu, se trenca i es fica la brida dalt. Els caçadors, un cop abatut l'animal i han col·locat l'anella, han d'agafar i trucar els controls de transmissions del cos de agents rurals. Durant el dia, control sort, en el cas de Lleida, o control Lleida, i fora de les hores, a partir del 7 de la tarda, durant la nit, a control central, que és a Torreferrussa. Aquesta trucada és per dir que han capturat l'animal, el paratge i el número d'anella que han posat. I amb això, qualsevol agent de l'autoritat o qualsevol que els pare per la carretera o el que sigui, ja estan totalment legals. Les societats de caçadors són els equips que organitzen els grups de caça, fan assemblees per decidir les actuacions que faran i són els encarregats de que segueixin tots els protocols de seguretat. Hi ha un pare nostre que el que els caçadors no podem escapar. Primera és sortir, quan se surt a la serra, tindre tota la documentació en regla, llavors l'autorització per poder caçar a l'àrea privada on vulguis caçar, portar els gossos xipats, llavors saber que és obligatori i no en podem salvar món d'això, que també es podem portar a les semiautomàtiques dos tiros al cargador i un a la recàmera, i ara ha sortit nou, és que hem de replegar totes les... no es pot deixar vaines buides sobre el terreny. Perquè això, clar, cada dia volem cuidar més el medi ambient i tot això, i les vaines dels cartutxos, el set de plàstic, costa molts anys de desfer. Durant la temporada de caça, és important que hi hagi una bona relació entre agents rurals i societats de caçadors, un treball colze a colze per controlar les poblacions de cada àrea o per iniciar projectes de repoblament a les zones que toqui cada temporada. Bé, la relació amb les federacions de caça és molt bona. Ara hem engegat una campanya de mirar d'identificar tots els gossos i que estiguin registrats i xipats amb els ajuntaments. És un programa ambiciós que comencem ara precisament amb la campanya i aquí treballarem conjuntament perquè tothom tingui els gossos en les condicions que marca la normativa. També incidiria en una cosa molt important, que també els forestals, a l'hora d'aplicar la llei, també hi hagués alguns que potser també podrien tenir una mica més de sentit comú, perquè vull dir, hi ha vegades que se fa una infracció, quan són aquestes que diguem del pare nostre, aquestes són intransigents, això no es pot perdonar de cap manera. Ara, les altres, hi ha petites sancions que hauria de ser, tindre una miqueta més de diplomàcia. La temporada de caça menor romandrà oberta fins al 2 de febrer a nivell general. Hi ha algunes previsions de fi de temporada singulars, com la de la guineu, que acabarà el dia 20 de març, o la perdiu roja, que s'avançarà fins al 5 de gener. La caça major acabarà entre finals de gener i mitjans de febrer. I fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat de nou els nostres continguts i us esperem en properes edicions. Moltes gràcies i fins la propera setmana.